La mar Mediterrània. La mar Mediterrània és una mar realment única. És la porta comercial i turística més important que tenim. És una de les mars amb més diversitat marina del planeta. Degut a la temperatura mitjana de l'aigua, la mitjana de les marees, la salinitat, la profunditat i les precipitacions, hi ha moltes classes d'espècies com peixos, mol·luscs, rèptils, algues i un mamífer en perill d'extinció que és la foca frar. Tant la flora com la fauna té un gran percentatge d'espècies endèmiques. Aquest fascinant ecosistema es manté en un equilibri constant i delicat que ens hem d'esforçar per conservar. Encara que tenim que dir que en aquests últims anys la mar Mediterrània s'enfronta a diversos problemes derivats de la mà de l'home com la sobrepesca, les tècniques de pesca destructives, l'excés d'urbanisme en el litoral, la contaminació i l'escalfament global. Jo crec que hauríem d'evitar tot això, ja que estem destruint aquesta gran riquesa i tot un gran ecosistema. En definitiva, hem de ser amics del mar i respetuosos amb el medi ambient.